Més de 1.200 persones desfilen pels carrers del Ràfol de Salem en la 22a edició de la Diada Musical de la Vall d'Albaida. Els carrers del Ràfol de Salem van acollir 35 bandes arribades de tota la comarca per a participar a la 22a edició de la Diada Musical de la Vall d'Albaida, celebrada el passat dissabte. En total, més de 1.200 persones prengueren part d'una de les trobades més nombroses de les que du a terme al llarg de l'any la comarca. Efectivament, són ja 22 les edicions d'esta Diada Musical. La nostra és una comarca que està plena de bandes de música. Tots els municipis tenen una banda de música. La nostra és una societat que li agrada escoltar la música per a banda. La Unió Musical i l'Ajuntament del Ràfol de Salem van ser els encarregats de l'organització d'una vesprada calorosa que no va impedir que pràcticament tots els veïns eixiren a vore un acte que per primera vegada arriba al municipi. Molt contenta perquè de les 38 bandes que n'hi ha en la comarca n'han vingut 35 i crec que això ja és una cosa molt important, ¿vale? És un apoyo per part de les bandes de música. La cita va comptar amb la presència de la banda, de la primera autoritat local i del president de la Mancomunitat, de la subsecretària general de Governació, Juana Maria Forés, la directora general d'Acció Social i Majors, Pilar Albert, i el conseller de Cultura, Julià Engo, així com alcaldes i regidors de totes les poblacions participants. Al seu torn, la Federació de Societats Musicals van estar representada amb els presidents provincials Salvador Benavent i el comarcal Juan Schaffer. Aquest encontre anual, que cada edició es realitza a una localitat de la comarca, permet portar la música i les bandes de la Vall d'Albaida a diferents racons del territori i estendre peces musicals pel carrer del municipi que cada any rep la trobada. Amb esta edició, després de més de 20 anys d'existència de la Diada de Bandes de Música de la Vall d'Albaida, cal reconèixer l'espenta i la participació de les societats musicals que cada any participen i fan que continuï realitzant-se aquest acte.